benvinguts, benvingudes. Avui és dia 8 de març. És un dia de reivindicació al carrer i de visualitzar les reivindicacions. Aquelles que lluitem des del sindicalisme cada dia. Com tantes altres reivindicacions han començat del sindicalisme i després han estat majoria de la societat. Per tant, la nostra organització sempre hem estat en la lluita feminista, que va començar com una reivindicació sindicalista. Hem de reivindicar que la lluita continua. Sí que és cert que fruit de la negociació col·lectiva, fruit del diàleg social permanent, hem aconseguit algun dels aspectes de la bretxa salarial rebaixar-la. I aquí estem parlant del salari i la incidència que té el salari mínim interprofessional de Catalunya. També les conseqüències que ha tingut dintre del mercat de treball, doncs aquesta estabilitat que ha donat la reforma laboral. Però encara estem lluny d'arribar a aquesta igualtat efectiva i real en el si de les empreses. Estem parlant que tenim una bretxa salarial del 19,69%. Això representa que les dones estan cobrant al mes uns 492 euros de mitjana menys que els seus companys homes. Hem de reivindicar, com sempre, la feina que fem dintre de la negociació col·lectiva. És la nostra eina que tenim per excel·lència. La necessitem per revertir aquestes desigualtats que tenim en el mercat de treball. Hem de fer feines i valorar-les, les feines d'igual valor. No feines iguals, sinó valorar-les de la mateixa manera. Per què? Per aconseguir que aquestes feines feminitzades deixin d'estar estigmatitzades i estiguin revaloritzades com han de ser. Fem una crida també a tota la feina que es fa de l'atenció i de la cura. Aquesta feina està en mans feminitzades, moltes vegades invisibilitzades perquè ni tan sols estan dintre del mercat de treball reglat i de vegades també estan dintre del mercat de treball reglat, però no estan visibilitzades com han d'estar. També demanem que d'una vegada per totes les treballadores de la llar siguin treballadores d'afecte amb tots els drets i totes les condicions que tenen les persones treballadores. Demanem d'una vegada per totes que l'assetjament sexual i per raó de sexe es talli ja, perquè ja n'hi ha prou. Tenim una eina que és imprescindible, que són els protocols d'assetjament sexual. Volem aquestes mesures de no discriminació en l'àmbit laboral, però volem que siguin realment efectives. Per això necessitem que realment la gent confiï en aquests protocols. Han d'estar negociats amb la representació legal de les persones treballadores. Aquí ens assegurem de que realment siguin efectius. Hem de treballar perquè la humanitat deixi de valorar-nos i sobretot de diferenciar-nos per coses tan superficials com la raça, l'origen, la llengua que parlem, el gènere, l'orientació sexual. I valorem a les persones pels seus valors, per les seves actituds i pel seu compromís.